Estic morta, rebentadíssima, però faig vídeo perquè si no se m'acumula la feina, que tinc moltes coses a explicar. Vale, primer de tot, en coses generals, que m'he acabat ja el llibre de God of Small Things. M'ha encantat, o sigui, crec que és un dels meus llibres preferits. Que aquest estava ambientat a Kerala, o sigui, també els llocs, doncs, molts hi havia estat, dels que va parlar, en Kochi, Alipi, no sé què, i m'ha agradat molt. O sigui, la manera com està escrit, hi havia vegades que m'havia de rellegir paràgrafs o pàgines senceres de dir, oh, que bé que ho transmets, saps? Llavors, doncs, no sé, m'ha agradat molt, i també a nivell de contingut està super ben explicat, està com tot molt ben estructurat, o sigui, molt desorganitzat, o sigui, no és gens cronològic, però tot com té molt sentit i m'agrada molt, i ha sigut fantàstic llegir aquest llibre. I a més, també l'altre que m'estic llegint, que aquest és pel mòbil, o sigui, no el tinc físic en paper, passa en aquesta zona d'aquí justament, llavors va i, o sigui, a més és el, o sigui, és, bueno, la passió en Índia es diu, i és d'una noia espanyola que es casa amb un príncep sí, i és de Capurtala, i jo pensava que era com fictici, o bueno, no sé, i no, i està super a prop d'on estem ara, o sigui, està re a 30 quilòmetres. I després també parlen de Patiala, parlen de Jalandhar, tot de pobles que tinc per aquí al voltant, i és com que em fa moltíssima gràcia i m'agrada molt també, o sigui, és fantàstic. I res, també he vist dues pel·lícules amb el pare, dues pel·lícules en Bollywood, que llavors ja, pues, o sigui, són una mica diferents a les que estem acostumats, però bueno, tenint això present, m'han encantat també les dues. Una es diu Stars on Land, no me'n recordo el nom en hindi, però ho apuntaré totes les referències per si algú vol, no sé, si aquestes recomanacions, perquè realment a mi m'han encantat. Doncs això, la pel·lícula va d'un nen que té dislèxia, però com que encara no és gaire conegut això de la dislèxia, doncs els seus pares el tracten com si no tingués res. Llavors, bueno, no sé com, ho passa molt malament a l'escola i tal, i ningú sap fins que ve un professor que li com diagnostique. Llavors, a partir de llavors tot canvia, i llavors doncs li adapta, bueno, no sé, llavors ja s'ha de mirar, perquè si no ho explicaria al final, però és molt guai. I després l'altra, que també està molt bé, que es diu PK, que és com d'un alien que arriba a la Terra, un alien, però bueno, una persona de carn i ossos que arriba a la Terra. Llavors, bueno, és una mica com el tema de la religió, tracta, en plan de com es torna boig, bueno, és, clar, és que són com difícils d'explicar les pel·lícules aquestes perquè s'han de veure, però és molt divertida i també té com bastant missatge al darrere i em va agradar bastant. O sigui, són llarguetes, les dues, bueno, 2 hores i mitja o així, però estan molt bé. També els típics moments que busquen el moment super èpic de fer-te caure la llagrimeta o de, saps, com tot super màgic típic de les pel·lis Bollywood, i és, aquests moments hi són, però això m'ha agradat molt. Vale, faig un altre àudio.